No em posis pedres al camí. Visualitzem conductes que fan mal als nostres infants, conductes com no cuidar-me ni ensenyar-me què està bé i què està malament. No tenir cura de mi ni abans de néixer. Fer-me viure en un lloc brut, en males condicions o insegur. Tocar-me on no m'agrada, fer-me coses que no vull, que em fan mal o que em fan por. Obligar-me a beure o fer coses que no vull. Deixar-me sola o en llocs perillosos. Pegar-me, sacsejar-me o empantar-me. Insultar-me, ridiculitzar-me, riure's de mi o fer-me sentir que no valc res. Beure alcohol o prendre drogues mentre estic amb tu o conduir sota els seus efectes quan em portes al cotxe. Impedir-me anar a l'escola, tenir amics o veure la meva família. Posar-me al mig dels vostres problemes, baralles, crits o cops. Deixar que les pantalles ocupin tot el temps que hauries de passar amb mi. No escoltar el que sento ni ajudar-me quan ho necessito. Necessitar-te. I que no hi siguis.